és la vida sexual d'una persona amb mobilitat reduïda? Com gaudeixen del sexe les persones que tenen poca sensibilitat als genitals? Les persones amb diversitat funcional tenen una vida sexual plena? Per començar a respondre a aquestes preguntes, hem vingut a veure en Francesc Granja. Hola, bon dia. Bon dia. Hola, ¿cómo estás? Hola. Bon dia. ¿Cómo estás? Ell parla de la seva vida sexual en un llibre. I és un dels impulsors de l'associació Tandem Team. Vas en cadira de rodes per un accident. Què et va passar? Doncs el que em va passar és a l'any 94, jo treballava a Portugal. Em van anomenar director de ventes i màrqueting d'una empresa que feia cereals, que es diu Kellogg's. No sé si coneixes els Choco Crispies, eh? Doncs, sí. Jo estava amb aquesta empresa i em van dir que m'havia d'anar a Portugal. Jo vaig acceptar. I a l'any 92 me'n vaig anar a viure allà a Lisboa, a Portugal. I quan estava, portava quasi any i mig, quasi dos anys, un dia tornant des de Porto, que és una ciutat del nord de Portugal, fins a Lisboa, que era on jo vivia, vaig trobar un camió creuat a l'autopista i com que jo anava molt ràpid, en aquella època amb el cotxe, corria molt, vaig fer un cop de volant i el cotxe va començar a donar voltes de campana. I a la primera volta de campana em vaig trencar el coll per la sisena vèrtebra i se'm va tallar la mèdula espinal i, per tant, se'm va tallar tota la connexió neuronal amb el meu cos des del pit fins avall. O sigui, porto 22 anys amb cadira de rodes per culpa d'un accident, per culpa d'anar molt ràpid amb el cotxe. Dius que després de l'accident vas haver de fer molts dols. A què et refereixes? Bueno, pues mira, el primer dol que vaig fer és el dol de tenir que dependre d'una tercera persona per vestir-me, per netejar-me, per posar-me a la cadira. És a dir, un dels primers dols que fas quan tens un accident és acceptar que ja no ets una persona independent, que no pots fer les coses per tu mateix. Un altre dol que vaig tenir que fer és deixar de treballar pel fet de tenir una discapacitat, una tetraplegia. Ni física ni emocionalment estava preparat per portar la feina que feia. I un altre dol també molt important és que jo estava casat amb una dona i arrel de l'accident la nostra relació es va deteriorar i ens vam separar, ens vam divorciar. Vas pensar que la teva vida sexual s'havia acabat? Absolutament. I pensava que se m'havia acabat perquè jo pensava que la sexualitat estava totalment relacionada amb la genitalitat, amb els nostres genitals. I com que jo era una persona que era molt genital, tota la meva sexualitat l'expressava a través dels genitals, doncs vaig pensar que ja mai més tindria relacions sexuals. De fet, amb la meva exdona vam tenir molt poquetes i van anar totes molt malament perquè volíem repetir aquesta manera de fer la sexualitat que és amb una relació genital. Quan un té poca sensibilitat al cos, com gaudeix el sexe? Val, jo el que et proposaria, Cristian, és que canviem la paraula sexe per plaer. Plaer? Sí, perquè la paraula sexe ens confon una mica. I aleshores jo el que et diria és com... Com gaudeix el plaer? Com gaudim del plaer quan tenim un cos immòbil. I aleshores aquí s'obre un munt de possibilitats. I jo, per exemple, i descobert els petons, que abans no els hi donava tanta importància. Per mi, el petó és una font de plaer molt gran, jo diria que és una de les principals. Quan tinc una relació
eròtica amb una persona, el petó és fonamental per mi. També ho és fonamental les carícies. Sobretot també és molt fonamental que no hi hagi presses per arribar a res, sinó que tot sigui molt pausat, que hi hagi una bona música, que hi hagi un bon ambient i que comencem a gaudir dels nostres cossos sense tenir una finalitat última. Per què vas escriure un llibre sobre la teva vida sexual? Vaig pensar que estaria bé que una persona amb cadira de rodes expliqués que es podria gaudir tant o més del plaer estant en una cadira de rodes. També ets un impulsor d'una associació... especial. Sí, no? No vas a dir especial, diferent. Sí, és una associació diferent. I t'explico una mica com va anar tot. Quan vaig presentar el llibre, que me'l va presentar l'Albert, va ser un dia molt maco per mi, un dels dies més macos de la meva vida. Allà vaig conèixer una persona que no va amb cadira de rodes, però que estava molt alineada, o sigui, entenia molt el que jo li estava explicant a la gent. I es diu Maria Clemente, que avui dia és la gerent de l'associació, i ens vam començar a parlar i vam dir que havíem de fer alguna cosa, no? Que teníem que explicar al món tot això de la sexualitat no genital, que és una cosa que no s'acaba d'entendre. I vam decidir muntar una associació perquè les persones que tinguin una discapacitat o diversitat funcional, com li diem ara, puguin accedir a expressar-se sexualment sense cap tipus de tabú ni de restricció. L'associació va néixer per, evidentment, per una inquietud de la societat, d'una part de la societat amb diversitat funcional a nivell del seu desenvolupament sexoafectiu, però es van donar una sèrie de circumstàncies en un moment donat que va ser que van sortir diverses pel·lícules que parlaven sobre aquesta temàtica. La més significativa va ser una pel·lícula que es diu Les Sessiones, en la que una persona amb diversitat funcional, amb seqüeles de polio, amb una diversitat funcional bastant severa, on té una paràlisi absoluta del seu cos, manifesta, té 38 anys, és escriptor, és una història real, ell manifesta que vol experimentar què se sent, no?, compartint la intimitat amb una noia. Tienes que escuchar las señales de tu cuerpo. Así podrás tener algo de control cuando... ¡Oh, Dios! Estuve con una mujer desnuda. Me felicitó por la camisa, por el pelo. Me tocó el pene. ¿Le estoy contando demasiado? No, ya estoy acostumbrado. ¿Vosaltres oferiu a les persones amb mobilitat reduïda el servei d'assistent sexual? En què consisteix? Val, primer de tot, no és un servei com a tal, és un projecte que vam iniciar, per tant, no, nosaltres no oferim el servei, sinó que posem en contacte dos col·lectius, persones que volen compartir la seva intimitat amb persones amb diversitat funcional i persones amb diversitat funcional. Això, el primer, no és un servei. I segon, no ho fem només a persones amb mobilitat reduïda, sinó a qualsevol tipus de diversitat funcional, sigui intel·lectual, a nivell mental, a nivell sensorial, a nivell de mobilitat reduïda, però a bastanta més gent. Val? I en què consisteix? Bàsicament és que nosaltres, diguéssim, venen a l'associació persones que senten com aquesta crida de voler compartir la seva intimitat i la seva sexualitat amb persones amb diversitat funcional. I d'altra banda, venen les persones amb diversitat funcional amb alguna inquietud, verbalitzant què és el que els agradaria que passés, i nosaltres fem aquest encaix, posem en contacte les dues parts perquè es pugui donar un acompanyament íntim i eròtic. Ens agrada més parlar d'acompanyament íntim que d'assistència sexual, però un tema que potser és una mica llarg ara d'explicar, però parlem més d'acompanyament íntim nosaltres. Una de les experiències que tuve con Tantentín, vale, tuve dos. La primera fue de timidez, porque no me atrevía yo a conectar con esa persona sexualmente. Yo preferiría conocerla mejor, ¿no? Y fuimos a cenar, fuimos al cine y tal. Y hubo un momento en que me sentí bien porque fuimos a ver una película que se llamaba Bárbara, que era de migrantes y todo esto. Y hubo un momento en que tuve la necesidad
de decirle, ¿puedo cogerte la mano? Solamente con esto, para mí fue importante. Y solamente que después nos besamos y el abrazo fue importante. Luego, Tate en ti me dio la otra oportunidad. Pues que, ya te digo, al primero me corté un poquito, pero luego dije, si no lo hago ahora, no lo haré nunca. Y fueron 3 horas maravillosas de sentir que alguien te abrazaba y te decía, te estoy emocionando, sí, por lo que perdona, veo. Me estás, sí. Lo siento. No, no, es que es muy bonito todo lo que me dices. Tranquila. Y entonces, es esto, ¿no? Entonces yo, cuando terminó las 3 horas, dije, joder, ya se acabó. Y entonces, digo, sí. Entonces dije, hice un pensamiento profundo, que dije, doy gracias al destino y a la vida por haberme dado esta oportunidad. Siento haberte emocionado. No, es que lo has dicho muy bonito. Es que yo también me he emocionado. ¿Sabes qué pasa? Que es que esto, como he dicho antes, estoy viendo la luz, ¿no? Porque hace un año ya que estoy empezando a tener en serio mis primeras experiencias sexuales. En Dion fa acompanyaments íntims amb persones amb diversitat funcional. Com arribes a ser assistent sexual? Esto empezó hace 5 años, ¿no? Que estuve con el primer grupo de reflexión sobre el tema de la asistencia. Y bueno, yo vengo del mundo de los masajes y la terapia sexual, masaje tántrico. Y a raíz de esto empecé a hacer asistencias por mi cuenta. Què tens en compte per donar plaer a persones amb problemes de sensibilitat i de mobilitat? A mi me gusta tratar a las personas como personas y luego lo demás viene, ¿no? Pero como en todas las personas, tienes que saber los límites de cada cuerpo, hasta dónde llega, y la sensibilidad, donde no la haya, se puede tratar a nivel energético. Cuando una persona por una lesión medular o por cualquier otra razón pierde sensibilidad en el cuerpo físico, pues sigue la parte energética y lo tratamos a través de esto, la energía, o sea, lo que los chinos llaman chi, los hindús llaman prana. Esto sigue corriendo por nuestro cuerpo. Y según los tántricos, según yo también, es la energía sexual esta que recorre todo nuestro cuerpo. Ja hem vist que el sexe es viu de maneres molt diferents. I que l'important és que puguem gaudir del sexe i de la vida.